tercer de ESO. Sistemes. Mètode d'igualació. En el vídeo anterior vam veure com es resolia un sistema d'equacions mitjançant el mètode de substitució. En aquest vídeo anem a veure com es resol el mateix sistema d'equacions, equacions lineals, amb el mètode d'igualació. Aquest mètode, bàsicament, consisteix en aïllar la mateixa incògnita a les dues equacions que tenim e igualar-ne les dues expressions obtingudes i resoldre el que hem obtès. Aquest mètode és prou fàcil, prou senzill de comprendre, ¿vale? Però no sempre és útil, d'acord? Bueno, comencem. Punt 5.2, mètode d'igualació. Diu, nota, anem a veure el que acabem d'explicar. Diu, el mètode d'igualació consisteix en aïllar la mateixa incògnita a les dues equacions i igualar-ne les dues expressions obtingudes. Bueno, anem a veure, la nota ja diu tot el que fa el mètode, però anem a veure bàsicament indicat en diferents passos, ¿vale? Mètode. Mireu, recordeu que vam dir també a l'altre vídeo que abans de poder aplicar qualsevol mètode, primer s'han d'arreglar les equacions. Vaig a suposar que en tots els nostres casos les equacions estan arreglades, ja que si no, no se pot aplicar els mètodes, ¿vale? O sigui que comencem. Mètode. Punt 1. S'aïlla la mateixa incògnita a les dues equacions. ¿Vale? Dona igual que siga la X com que siga la Y, però sempre aïllarem a les dues equacions la mateixa incògnita. Segon, se n'igualen les expressions obtingudes. ¿Vale? Si hem aïllat la X, igual les dues expressions de les X. 3. Es resol la nova equació. D'aquesta manera obtindrem una nova equació. I fixeu-vos en això. Que té forma de proporció. És a dir, la nova equació es quedarà normalment algo dividit entre algo igual a algo dividit entre algo. I per tant, per llevar els denominadors, multiplicarem en creu. Quan tenim una equació en forma de proporció, algo partit per algo igual a algo partit per algo, per a llevar els denominadors únicament cal multiplicar en creu. Ara ho veurem en l'exemple, ¿vale? I com a quart i últim pas, la solució obtinguda se substitueix en alguna de les expressions aïllades, ¿vale? Anem a veure un exemple. Recordeu-vos de copiar l'exemple a la llibreta, ¿vale? Bueno, comencem. Anem a veure l'exemple. Diu, resol el següent sistema 5x més 12y igual a 6 i 3x més 2y igual a 2. Anem a resoldre aquest mètode, ¿vale? El primer que anem a fer, el primer que farem serà aïllar una de les incògnites, ¿vale? En aquest cas anem a aïllar la mateixa. Anem a aïllar en els dos casos, per exemple, la X, ¿vale? De la primera equació, que la tenim aquí al davant, tindrem que 5x és igual a 6 menys 12y i per tant és clar que la X serà igual a 6 menys 12i partit per 5. Llavors ja tenim aïllada de la primera equació la X. Ara agafarem la segona equació de la segona i anem a aïllar també la mateixa incògnita. Anem a aïllar també la X de la segona i per tant tindrem que 3X serà igual a que a 2 menys 2i, és a dir, que X serà 2 menys 2i partit per 3. Doncs ja tenim fet el primer pas, que és aïllar la mateixa incògnita tant a la primera com a la segona equació. Anem al segon pas. El segon pas, si recordeu, simplement consistir en igualar. Igualem. Anem a igualar les dues expressions obtingudes. Aquesta i aquesta. I per tant, si les igualem, què tindrem? Que 6 menys 12i partit per 5 té que ser igual a que a 2 menys 2i partit per 3. Ja tenim les dues expressions igualades. Ja estem en condicions de passar al tercer pas. Lo farem a l'altra banda. Copiem això, ja que ho tinguem així present, ¿vale? I anem al tercer pas. D'acord? Anem a pegar, a tindre-ho aquí a vista, ¿vale? Bueno, listo. El tercer pas consistirà en resoldre el nostre sistema d'equacions. Però el que vos he comentat això, esta nova equació té forma de proporció. Tenim algo partit per algo igual a algo partit per algo. Estes equacions se resolen multiplicant en creu. Este 3 multiplicarà a aquest numerador i el 5 multiplicarà a l'altre numerador. És a dir, que es quedarà 3 per parèntesis 6 menys 12i, ¿vale? Igual a 5 per 2 menys 2i. Sempre que tingueu
una equació en forma de proporció, el més còmode per resoldre és multiplicar en creu este per este i este per este, igual a... Recordeu que multipliquem per a llevar denominadors. No té sentit que vos queden denominadors. Teniu la mania de llevar l'igual i deixar els denominadors, ¿vale? Multipliquem per a llevar denominadors. Bueno, ara l'únic que es queda són fer aquestes dues multiplicacions. El 3 que multiplicarà aquest i aquest terme i el 5 aquest i aquest. I per tant ens quedarà 18 menys 36i serà igual a 5 menys 10i. Passem les is a una banda i els números a l'altra, ens quedarà que menys 36i més 10i serà igual a que a 5 menys 18. És a dir, que menys 26i, d'acord? Serà igual a menys 8 i, per tant, i serà igual a menys 8 partit per menys 26. Menys i menys, més. I com tot és divisible entre dos, es quedarà 4 300, que si recordeu el vídeo anterior és exactament el mateix que donava. Ara ja hem fet el pas 3, ens falta l'últim i l'últim, i hem fet el pas 1, 2 i 3, i ens queda el quart pas, ¿vale? Que el quart pas simplement era substituir, anem a substituir l'expressió obtinguda. Per exemple, si agarrem l'expressió que es deia que x era igual a 2 menys 2i partit per 3, doncs substituïm la i per el seu valor, ens quedarà 2 menys 2 per 4, 300, i tot partit per 3, és a dir, 2 menys 8, 300 partit per 3, que serà igual a, ho fem aquí, ens quedaria tot dividit per 3, mínim com a múltiple dels numeradors és 13, això era 8, i este seria 2 partit per 1, 2, per 2 són 16, és a dir, que són 18, 300 partit per 3, fixeu-vos que tenim una torre de quebrats, extrem per extrem, 18 partit per 39, ¿vale? Tot és divisible si vos fixeu entre 3, i ens queda 6, 300. Ja tenim el valor de la X. Luego la solució, anem a ficar-la, recordeu que sempre s'ha de ficar la solució serà 6, 300 de X, 4, 300. Sempre s'ha d'especificar clarament quina és la solució. Ho faig aquí menudet perquè si no, no me cap. I amb això hauríem acabat aquest vídeo. Vos recorde, simplement com a detall important, que crec que és important, quan tenim una equació en forma de proporció, que és aquest cas d'aquí, ¿vale?, per a resoldre-les, el que fem és multiplicar en creu, que és el que hem fet en el pas de baix. Jo crec que és l'única cosa una miqueta diferent i és important que l'apliqueu, ja que vos simplificarà molt totes les operacions i tots els càlculs. Fins aviat!